se cierra la pantalla. Creo que la Fran Aleu és l'ull, l'ull que mira, no? I té una... Hi ha tota una sèrie de gent com el Dalí, com tants altres artistes que han treballat molt bé la llum, no? Jo crec que ell és un més d'aquests. Bacaleo is a genius. He understands the substance of Wagner. He understands exactly the material, the circumstance. Frank took images that were natural in life and exposed them through technology for us. He created this streams of water. Llavors el vídeo per mi era molt important per portar a dins de la estructura, que al final és una cosa més fixa, el dinamisme. Amb un excés de creativitat. I a vegades li dius, vale, para. Retrases els dos impostos. Ponerte la muñeca de les lletres de base. El punto donde estará el proyector. Que no, que es que ya lo hablamos con Carlos. I ara la lepra, tio. La cara, porque es un error mínimo.